Anem a, a continuar. El, això sembla un simposi anglosaxó, ja, perquè, segons el programa, les 11 i 5, ja que, que continuar, i és, exactament són les 11 i 5. Bé, el, passem al tercer, el, el tercer gran exili. Tenim entre nosaltres a Mercè Morales i Montoya, és doctora en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona especialista en història política i institucional i en l'exili de la Guerra Civil Espanyola i també entre diverses publicacions, en té moltes, ensenyalem eh, que és autora de la Generalitat de Josep Irla i l'Exili Polític Català i del de, Parlament de Catalunya República, Guerra i Exili. I la Mercè Morales ens parlarà dels exilis del segle XX i la recuperació de la memòria exiliada. Um... Abans de tot, donar les gràcies a l'organització per convidar-me a participar en aquest simposi i també a tots vostès per la, per la seva presència. Bé, al llarg de les ponències prèvies eh, ja s'ha posat de manifest com l'exili doncs, és un fenomen atemporal i global provocat generalment per causes polítiques i també en altres exilis ètniques i religioses. Quan aquests eh, conflictes esclaten en un context de violència extrema, com és la guerra i també la repressió postbèlica, és quan el fenomen de l'exili adquireix les dimensions humanes i territorials amb les quals l'identifiquem en l'actualitat. És una percepció que tenim i que s'ha construït principalment pels grans exilis viscuts al, al segle XX i en el cas català per al gran exili de la Guerra Civil. Els exilis viscuts a Catalunya Eh, durant el, el segle XX s'inscriuen dins eh, d'aquesta eh, corrent d'exilis massius contemporanis, amb els quals eh, comparteix molts trets eh, d'un fenomen que acabaria convertint-se en un senyal d'identitat del segle XX. La Primera Guerra Mundial ja va assenyalar el començament d'aquests grans exilis massius, de moviments de refugiats a Europa es calcula que van ser, hi va haver un desplaçament de població de 9 milions i mig de persones. Els destins d'aquests refugiats seran gairebé els mateixos que els dels exiliats catalans del segle XX i, com ha explicat el professor Arnavat, també del segle XIX, França i diversos països d'Amèrica. Però ja als anys 20, i coincidint amb aquest primer exili viscut a, important viscut a Catalunya, que és l'exili de la dictadura de Primo de Rivera, França també viurà una crisi de refugiats, fet que va tenir com a conseqüència una legislació cada vegada més restrictiva i ho explico perquè aquesta legislació afectarà plenament el nostre exili de la Guerra Civil del 1939. És a partir d'aquesta doncs, data amb les, i amb la Segona Guerra Mundial quan els exilis europeus en el qual hem d'incloure el nostre experimenta índexs eh, mai no coneguts a la història d'Europa. Al llarg de la Segona Guerra Mundial s'estima que es van veure obligats a desplaçar-se 60 milions de persones. En aquells dies Europa podríem dir que era una gran fàbrica de refugiats, condició que ara nosaltres associem més aviat a Àsia i a Àfrica. L'exili, per tant, té un capítol propi en la història europea en el segle XX i els exilis viscuts a Catalunya, sobretot el de la Guerra Civil, òbviament també a la nostra història. A Catalunya, com ha posat de manifest el professor Arnabat, hi ha una corrent contínua d'exiliats des de les guerres carlistes, les guerres carlines, que s'allarga fins a la dictadura de Primo de Rivera, durant aquest període de temps, els exilis són promoguts per la repressió político-militar i policial, són exilis no massius, però constants, puntuals però constants, i que culminen ja de manera clara el 1923 amb la dictadura de Primo de Rivera. La tipologia d'aquest exiliat presenta tres perfils principals. Un seria l'anarcosindicalista, molt important, Eh, sobretot a partir del 1917 eh, van arribar a França molts grups de sindicalistes catalans i el nombre del qual, dels quals anien en augment a mesura eh, amb, de manera paral·lela a l'increment de la violència a Catalunya. Uns altres exiliats polítics serien republicans, demòcrates, eh, polítics que es posicionen de manera pública i inequívoca en contra de la monarquia, en contra del govern de la monarquia, i també en contra de l'acció de l'exèrcit espanyol. En aquells moments no oblidem eh, la guerra del Marroc. No? I després també hi ha un exili nacionalista de signe divers, eh, un sector del qual eh, cercarà per la via insurreccional un estat propi per a Catalunya o un ordenament diferenciat com podria ser doncs, un règim confederal o federal. Però també dins d'aquests exilis que es produeixen durant la dictadura de Primo de Rivera i abans, hem de tenir en compte un altre perfil d'exiliat que és l'originat pels joves que es neguen a incorporar-se a l'exèrcit i deserten per evitar anar a la guerra del Marroc. Per tant, la colònia catalana a la França als anys 20 estaria integrada per una diversa tipologia d'emigrant, eh, l'exiliat polític, aquest exili militar, el dels joves, i el de la immigració econòmica, i també per un grup format per autoexiliats, allò que eh, gent que en aquell moment potser no, estaven, no tenien problemes eh, importants amb, amb la justícia, però que eh, marxen de Catalunya per la repressió que s'està visquent al país i també per participar dins els moviments conspiratius contra la dictadura a França, principalment. A hores d'ara no podem encara aportar una xifra global sobre el volum d'aquests exilis i la investigació es complica per la identificació que de l'emigrant es fa en el punt d'arribada, sovint sota l'epígraf d'emigrant econòmic, que era la causa principal dels desplaçaments de població a França, eh? tant a Catalunya com a Espanya durant aquests anys. Aquest emigrant econòmic, tanmateix, també tindrà un paper important en l'exili de la dictadura de Primo de Rivera per la seva politització. És a dir, no emigra per qüestions polítiques, però trobarem alguns sectors que sí que participen en aquest exili polític. Pel que fa als llocs de destí d'aquest exili de la dictadura seran preferentment França, en alguns casos Argel, també Bèlgica, Argentina i Cuba. Quan els exiliats catalans de la dictadura de Primo de Rivera arriben a França, coincideixen amb un altre exili, que és el dels italians que fugien de la dictadura de Mussolini. També amb una potent emigració en aquell moment polonesa i, a més a més, d'altres exiliats de la Primera Guerra Mundial, com, i, i, posteriors com els russos blancs, ucranians, armenis, hindús. Per això, quan no té res d'estrany que quan és detingut Macià trobem entre els detinguts altres que eren precisament o armenis i també italians. No? Fins al 1926-1927, França practica una política protectora respecte a aquests refugiats. Per exemple, es nega a deixar d'acollir refugiats italians, com li estava demanant a Mussolini eh, i, en, en contrari, els va permetre que desenvolupessin activitats conspiratives al país de manera oficiosa, però bueno, fent la vista grossa. En un cas similar trobem l'actitud adoptada també envers eh, l'exili català. També Primo de Rivera, com Mussolini, va demanar al govern francès que practiqués una estreta vigilància sobre els expatriats, els informes dels diplomàtics espanyols establerts a França ja afirmaven l'octubre del 1924, per exemple, que l'estat català havia optat plenament per la via insurreccional i es demanava al govern francès una actuació enèrgica contra aquestes conspiracions. Finalment, com és conegut, el complot de Prats de Molló es va desactivar i Macià, amb altres implicats, va ser detingut i portat a judici però en aquest sentit, com deia, d'una llei benévola per part del govern francès, la sentència del tribunal va ser benévola, només es va condenar a dos mesos de presó i 100 francs de multa. Això sí, davant la pressió del govern espanyol, el govern francès es va veure obligat a expulsar, diguéssim, eh, màs del, del país. Aquest exili de la dictadura, per tant, és un exili no tan massiu, òbviament, com el que va ser l'exili del 39, responiamon als altres causes. És un exili conspiratiu que sempre té present eh, el retorn amb l'ajut de l'interior, amb el sublevament de eh, principalment l'exèrcit i és un exili breu eh que culmina al 1930 ja tornen molts dels exiliats tornen eh, de la dictadura, tornen a Catalunya i, com va ser el cas de Macià i, i altres, doncs tindran un paper protagonista principal en l'arribada de la república i en la mateixa república. Abans del gran exili de la guerra civil, també es produeix un altre moment que no podríem definir com a exili des del punt de vista de desplaçament, desplaçament massiu de població, però sí que formaria part d'aquells exilis puntuals, eh, polítics, estrictament polítics, que són constants al nostre país doncs ja des, de, des del segle XIX per la situació política que es crea. Aquest seria originat pels fets d'octubre del 1934. L'objectiu era el mateix, era eludir la presó era i la previsible condemna a llargs anys de presó i en aquest cas trobaríem, per exemple, el conseller Josep Dancàs, que va tenir una participació molt activa dins el que havia de ser el COP no? contra el govern central, també Miquel Badia, que havia estat comissari d'Ordre Públic fins allà ja fa poc temps, o el mateix Joan Casanovas, que era el president del Parlament de Catalunya. Act d'exili és molt breu, puntual, com deia, i finalitza el febrer del 1936, quan guanyen les eleccions al Front Popular, Front d'Esquerres, i hi ha una amnistia total i absoluta pels encausats i impressionats pels fets de 6 d'octubre. Per tant, així, doncs, durant aquest uh, període d'entre guerres, eh, entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, Catalunya experimenta aquesta primera onada d'exiliats coincidents sempre amb una emigració econòmica, que és una emigració sovint també puntual. Hi ha molts difer molt diferents, serien els exilis que s'originen per la Guerra Civil i que hem de parlar així, en plural, perquè van ser diferents exilis. La primera onada d'exiliats de la Guerra Civil va estar originada per la nova situació política que es crea a Catalunya i a la resta d'Espanya el 19 de juliol del 1936, amb un pes específic, com sabem, de la CNT, i la violència que s'experimenta a la rereguarda catalana, especialment cruenta i sagnant, a partir d'aquella data, 19 de juliol fins a finals de setembre del 1936. Aquest exili va estar protagonitzat per dirigents i afiliats a partits conservadors com la Lliga, també la CEDA, Carlins, Alfonsins, falangistes, grans empresaris, industrials terratinents, també un sector de la cultura, persones en una bona part adscrites a aquestes organitzacions polítiques i també va estar protagonitzat per un sector molt important que va ser l'estament religiós. L'historiador Doi Petit, en les seves investigacions sobre aquest exili, aquest primer exili de la Guerra Civil, el del 1936, ja va posar de manifest com el gruix d'aquests exiliats va marxar del país camuflats en els vaixells que havien destinats els al, governs d'Itàlia i d'Alemanya al port de Barcelona per repatriar els seus ciutadans i que encuraven preferentment a Gènova, per aquest motiu aquest exili també s'ha conegut com l'exili de, de, de Gènova. No? I també van fugir en uns vaixells que havia posat a França pels seus ciutadans i amb destí a Marsella. El destí principal d'aquests exiliats serà, per tant, prim, sobretot la Itàlia de, de Mussolini, però també la França del socialista Léon Blum i altres països com Suïssa, Bèlgica i Gran Bretanya. Pel que fa al volum d'aquest exili del 36, eh, disposem d'algunes xifres reveladores, aportades per Doi Petit al seu estudi, que estableix en uns 4.000 catalans exiliats només per aquesta via, a través dels embarcaments que es fan principalment al port de Barcelona. Com deia, també un dels capítols més importants dels exiliats del 1936 el va constituir l'estament religiós, més de 2.000 persones van ser evacuades en vaixell en direcció a França, amb destí a França, a més a més dels que ho van fer per altres mitjans i que encara no tenim una xifra total. S'ha calculat que, les, que van morir a Catalunya uns 2.500 religiosos durant la Guerra Civil, el que representaria un 30% de les morts violentes a la guarda que s'han comptabilitzat ja fa temps per Solís Sabater en 8.352 persones. Aquesta primera onada d'exiliats catalans de la Guerra Civil, de perfil fàcilment identificable, se sumaria una altra de dimensions menors, però que també era representatiu. Aquest altre exili del 36 el van protagonitzar alguns republicans i nacionalistes catalans, d'actitud contrària a la situació que havia provocat la revolució del juliol del 36 i que, per tant, no es trobaven segurs en el país. Varen abandonar Catalunya sota la cobertura de la Generalitat de, de, Companys i eh, bé amb càrrecs de representació a l'estranger o simplement amb un passaport per poder passar, un permís de passaport per poder passar a la frontera. Trobem entre ells els consellers de la Generalitat, Josep Maria Espanya, Ventura Gasol i una altra vegada el president del Parlament català, Joan Casanovas. Joan Casanovas és un personatge paradigmàtic en la qüestió dels exilis. Al llarg de la seva vida va morir amb 50 anys, l'any 41 a França. Eh, va passar per quatre exilis. L'exili de la dictadura de Primo de Rivera, l'exili dels fets d'octubre, aquest exili del 36, podríem dir l'exili anarquista, i més tard, amb un altre exili del 38, quan els comunistes també doncs, estaven en el seu punt de mira. No va tornar ja mai més a Catalunya, i per tant és un exiliat de tots colors. Eh, com deia, també en aquest exili participa Casanovas, aquest exili d'un grup de nacionalistes en el qual trobaríem dirigents d'estat català. Aquests exiliats, també s'ha de sumar un exili no polític, sinó un exili derivat de la mateixa guerra, protagonitzat principalment per famílies, esposes i fills, que van abandonar el país, eh, ja no només per la violència, sinó, entre altres, per la manca d'aliments. Eh? Penseu que feien tanta por la fam gairebé com les bombes, no? sobretot a les ciutats. Dins d'aquest grup trobaríem els coneguts com nens de la guerra, els nens que van ser enviats a diferents països d'Europa i alguns d'Amèrica també per protegir-los de les condicions de vida i de la violència de la guerra. L'actitud política dels exiliats del 36 eh, seria diversa. Alguns optarien per quedar-se a l'estranger, eh, uns col·laborant amb Franco, com va ser el cas conegut de Francesc Cambó, Felip Rodés, Bertran Musitu, eh, d'altres van mantenir una actitud una mica d'expectativa, més aviat inhibitòria, i d'altres van decidir tornar, en aquest cas, a l'Espanya nacional i, principalment, a la ciutat de Sant Sebastià, eh, de tal manera que durant uns anys la ciutat de Sant Sebastià, el 36-37, eh, rebreia una bona part d'exiliats catalans i se la coneixeria com la ciutat dels catalans o la segona Barcelona. La majoria d'aquest doncs, exili va tornar durant la guerra o al finalitzar aquesta i només una minoria, com el mateix Francesc Cambó, per exemple, ja no tornarien a Espanya. En algun cas, fins i tot rectificarien sobre el seu inicial suport a Franco i defensarien el retorn de la república. Aquest va ser el cas d'un dirigent de la Lliga, Felip de Solà i Cañizares, Eh, que el veurem actuar a París després de l'alliberament entre el 1944 i el 1945 amb altres organitzacions polítiques antifranquistes i fins i tot li canvia el nom al partit de Lliga Catalanista passa a ser Lliga Republicana. L'any 1939 eh, aquest exili de la guerra ja canvia completament eh, de color. És una, un exili que ha marcat una fita en la història de Catalunya, òbviament per les seves causes, pel nombre de persones exiliades, 450.000 persones i per la descapitalització humana que va deixar el país. Sense una bona part dels seus intel·lectuals, dels seus científics, de professionals destacats de diversos sectors, metges, advocats, mestres, artistes, escriptors i també d'una bona part dels seus obrers, dels seus pagesos i de treballadors del sector terciari. Aquell exili va simbolitzar la fi d'una Catalunya en la que fent servir la terminologia de l'època el grau de civilització era equiparable als principals estats europeus. Encara quedava molt per fer, entre altres, perquè hi va haver traspassos de competències que mai no van arribar del govern espanyol, però sí que s'havien posat les bases de la cultura, de la ciència, de les polítiques socials que havien fet de Catalunya no només el motor d'Espanya, com tradicionalment es veu, sinó el mirall de la renovació, la modernització i el progrés. L'exili del 39 és, per tant, una gran pèrdua, no només humana, sinó una gran pèrdua de país. En aquest cas, tampoc podríem parlar d'un exili en singular. A l'exili del 1939 hi van haver tants exilis com exiliats. Però, en aquest intent eh, de coordinar-ho, veiem que ja ho podem eh, organitzar en base a dos, a, a dos eh, factors principals. Un seria eh, la distribució geogràfica, que va ser diferent, dispersa, i un altre factor molt important, que era la condició legal de l'exiliat. Veurem que no van compartir, ni molt menys eh, tots, eh, els refugiats, l'estatus de refugiat polític. Uns serien, amb sort, eh, tractats com identifi eh, o identificats com a emigrants econòmics perquè tenien permís de treball i permís de residència, però la gran majoria, sobretot a França, varen ser considerats emigrants, no ni no exiliats ni no refugiats, emigrants il·legals. Eh, com he esmentat, el nombre d'exiliats que el gener de febrer de 1939 varen passar a França fou de 450.000 persones, D'aquestes, la meitat aproximada eren civils i l'altra meitat eren soldats de l'exèrcit republicà. Va ser un exili molt plural, com deia, en classes socials, i també, molt important, va ser un exili de dones. Generalment, l'exili l'associen sempre doncs, a l'element masculí. Aquest va ser un exili en el qual hi van va ser intergeneracional i de tot tipus de gèneres. D'aquests 450.000 persones, però, quan eren catalans? Perquè, clar, Catalunya hem de tenir en compte que es va convertir al llarg de la Guerra Civil en el primer o segon eh, país d'acollida dels que fugien de l'ocupació franquista a mesura que anaven caient als fronts. Per exemple, el 1937 van arribar 50.000 refugiats del País Basc i l'any següent ho farien de, de Màlaga, l'Aragó, entre altres. Segons una enquesta realitzada per la mateixa Generalitat al març de 1939, s'havien espratiat prop de 100.000 persones nascudes a Catalunya, el 60% de les quals van ser internades als camps de confinament francesos. Quedaria per determinar en aquesta xifra aquells que no havien nascut a Catalunya, però que eren residents a Catalunya, que vivien a Catalunya. D'altres informes els situen entre uns 150.000 aproximadament. El que sí que sembla eh, factible assegurar és que formaven un 30% de la població exiliada. El principal destí, com deia, va ser França, com és conegut, eh, el camí cap a la frontera va ser dramàtic però tan dramàtic com el camí cap a la frontera també va ser l'acollida. I ara, si el senyor Salvador Cardús m'ho permet, entre els testimonis que ens han deixat aquests exiliats, la humiliació va ser una va ser viscuda de manera compartida i global. La humiliació per part dels soldats senegalesos, per part dels funcionaris del Ministeri de l'Interior, i també per part d'alguna població del país. Bé, quan arriben aquests refugiats a França, eh, el país ja havia donat un gir notable a la seva política d'acollida a la immigració, fos aquesta política o econòmica. Pel que fa a la immigració política, ja s'havia posat de manifest entre el 1935 i el 1939 amb l'arribada a França dels jueus perseguits i els alemanys que fugien del nazisme, a l'inici es tractaven d'elits polítiques que van ser ben acollides, però sobretot a partir del 1938 la repressió a Alemanya va experimentar el seu punt culminant i l'actitud del govern francès davant una previsible onada d'emigrants va ser molt restrictiva. Per tant, quan al febrer del 39 varen arribar els refugiats de la, després de, de, la guerra, després de la caiguda de Catalunya, l'actitud no era precisament favorable i aquí també hem tenir en compte altres elements com seria la pròpia política interior francesa, la sensibilització de la societat, etc. Els refugiats s'havien convertit doncs, en un problema polític, en un problema econòmic i en un problema d'ordre públic. En qualsevol cas, també s'ha de dir que davant el destí que van tenir altres refugiats que no van travessar els Pirineus, com els que van quedar a la platja d'Alacant, eh, encara gràcies que França va acollir aquestes 450.000 persones. No? Aquesta política restrictiva del govern francès doncs, eh, respecte als refugiats doncs, va provocar el destí de la majoria dels exiliats del 1939 a França. Segons l'historiador Denis Pechansky, van viure confinats en aquest primer moment 350.000 refugiats de la Guerra Civil en aquests camps de confinament. Pel nombre de catalans confinats, en tenim algunes, per exemple, al Camps d'Argeler hi havia 11.000 catalans, al Barcarès 6.900, Sant Cebrià 11.200, Agda 9.800, Brams 800, Setfons 300. Aquesta política de confinament permetia vigilar i controlar els refugiats, però alhora també els mateixos camps van esdevenir un problema per la càrrega econòmica i l'esforç administratiu que representaven i per solucionar-ho el govern francès el que va fer va ser adoptar tres mesures, promoure el repatriament a Espanya, cosa que van fer pràcticament la meitat dels, dels exiliats, aquell mateix 39, integrar els refugiats a l'economia, bé a través d'empreses privades o de les companyies de treballadors estrangers, i també mobilitzar-los a l'exèrcit. Sobre el, la situació dels, dels refugiats a França, si tenim l'ocasió de publicar finalment aquestes pondències, doncs ja es podrà tractar més abastament eh, com eh, va ser el seu destí. L'altre gran destí dels refugiats va ser Amèrica, com sabeu, Mèxic eh, va ser el segon gran país d'acollida de l'exili del 1939. Eh, en aquest sentit, eh, Lázaro Cárdenas, el govern de Lázaro Cárdenas, eh, va practicar una política molt benefactora i de catalans, sobre els 30.000 30, nombre, 30 exiliats que s'ha calculat d'exiliats globals dels republicans, es calcula que eh, catalans s'hi van establir a Mèxic entre 3.000 i 4.000. Una xifra doncs, molt petita comparada amb l'exili francès, però també eh, interessant pel perfil d'exiliat que, que hi va anar. Altres països d'acollida van ser la República Dominicana, Xile, eh, Argentina, etcètera. Un dels aspectes, ja per acabar, seria la repressió que varen viure els exiliats que havien tingut càrrecs de responsabilitat durant la guerra i que a França varen quedar amb l'ocupació d'Alemanya a una posició molt vulnerable. Eh, no cal dir el cas de, del president Lluís Companys, quan ell és detingut, també són detingut eh, un altre polític espanyol, Julián Zugaza Goitia, que havia estat de, del PSOE, i també eh, Cruz Salido. Tots tres serien afusillats a Espanya uns mesos després de la seva detenció. Això va ser possible perquè els convenis de col·laboració entre Franco i Hitler eh, no existien ni l'extradició, eh, o podríem denominar-lo com una extradició directa. Es detenia la persona i simplement se li portava al país d'origen que és el que va passar amb companys. No? I també amb Peiró, Joan Peiró, sindicalista català, que també va ser deportat a Espanya. A la França de Vichy, governada pel general Petén, també eh, hi van haver molts polítics detinguts. Trobem Josep Tarradellas, Ventura Gasol, Frederica Montseny, entre altres, Eduard Regasol. Però sí que és cert que la França de Vichy, almenys per extradir un eh, polític a Espanya o algú d'aquells que figuraven en les llistes negres de Serrano Súñer havia de passar per un judici. Tots els judicis que es varen practicar sobre aquests, eh, aquestes personalitats polítiques, també Lluís Nicolau Dolwer, eh, no varen arribar al punt de l'extradició. I ja per últim, deixeu-me eh, fer un petit eh, apunt sobre un altre exili, que és l'exili de les institucions polítiques de govern catalanes. Per un país com Catalunya, que el 1713 són sola, sense cap suport, va enfrontar-se al poderós exèrcit de Felip V i de Lluís XIV per defensar les seves lleis i les seves constitucions, per un país com Catalunya que durant la república havia recuperat l'autogovern, tot i que limitat, però el tenia i tornava a tenir un corts. I també, malgrat eh, que les divisions polítiques que es van generar a l'exili van debilitar molt aquelles institucions de govern catalanes, sí que és cert que aquestes es van mantenir a l'exili amb problemes i clar, obscurs, però es van mantenir amb una línia de continuïtat que va enllaçar fins a, a la democràcia. I des d'aquest punt de vista institucional i des de molts altres també punts de vista, en aquest cas el de la preservació de les institucions com a símbols d'una nació, l'exili va vèncer els vencedors de la guerra. Perquè si Lluís Companys va ser l'únic president de la República que va morir afusellat per Franco, dos anys després de la mort de Franco, Josep Tarradellas va ser l'únic president de la República que va tornar a Espanya. Moltes gràcies.